punta tenim al Llagut des de... Al Yayo. Al Yayo, bueno, estàs en la mitja. Al Llagut des de Muro, Jaume. Un aplaudiment, per favor. Després tenim a la joveneta des del Coll, Noelia, la Bandúrria. Bueno, des de Muro, quan no vol que diga res d'ella, pues nada, Aida, la Bandúrria. De baix del castell de Cocentaina a la guitarra, Lola. Després, a la meva esquerra, tenim el baixista i gran compositor Juan Andrés, al baix, des del Coll. I després ja venen els cantadors, des d'Agres, Rebeca, la veu. I des de Muro, Manolo, el pobrecito. Bueno, jo soc Miguel Ángel, sí, presentant i fent el que puc. Gràcies. Vam fer ara una cançoneta. És una versioneta que han fet de... Bueno, l'hem sentit en el disco de... del que canta les Nades, com li diuen este? Jaume, ajuda. Rodés Valencianes, per aquí. Sí, però qui la canta en el disco? El nostre amic, sí. Pues bueno, el nostre amic que no se'n recordem ara com li diuen. Però és molt amic nostre, La lletra és de Paco Pascual, però nosaltres l'hem replegat del disco... Sí, vale, pues Álvar Canti. No són els noms que volia dir, però té igual, vosaltres com si no haguera dit res, són ixos. Bueno, anem allà. És Rodés Valencians, la cançoneta que trata un poquet, me'n recordo, antigament, quan hi havia bandolers, i no bueno, tan antigament, ara hi ha més bandolers, no? Ara estan més a la vista, però en aquell entonces s'amagaven més. Anem allà. El manco de Calderón, Socarrat i Rocamón, el barbut de Crevillent causa terror a la gent. Germans seguide Gaianes, excaven túnels amb canes per la cala de Finestrat. Roman Pinet amagat i Joan de la Marina, cap de banda i cosa fina, pistoles, trabucs, navalles, fugint de l'autoritat, ocults en nenes i joves, roders i amics valencians. Hi ha un xicot, fugitiu, desgraciat, camot, de Castells, el Port i Xana, assalta camins amb gana. A la Llosa hi viu Micalet, calde i salta parets, els gatets bandolers valents, romàntics benevolents. Al ball dels dos carnissers, forçuts, innocents, romancers, Macareno de Ben i Marcull,
mangin l'ossarú, de Morella molt bèstia i temor.